Cap però em para. Jo al treball en bici. Jo aniria en bici al treball, però el cotxe és més còmode i matiner menys. La circulació amb cotxe pot ser enganyosa i si calcules el temps que tardes en semàfors, en bossos i cerca d'aparcament, de segur que arribes abans amb bici. De totes maneres, valora allò que t'aporta la bici. No contamines, estalvies diners, fas exercici, aclarixes la ment i, a més, permet garantir la seguretat davant el coronavirus. A més, cada vegada més empreses primen qui van en transport no contaminant. Jo aniria en bici al treball, però tinc por a circular per la ciutat. Prepara l'itinerari i practica-ho abans. Pots començar per carrils bici o ciclocarrers. A València, la majoria dels carrers són de velocitat 30. No vagis mai per les voreres ni pel carril bus, excepte en els casos senyalitzats. Consulta les campanyes de bones pràctiques en la circulació. Jo aniria en bici al treball, però si plou, fa vent o fa massa calor... València és una ciutat amb una climatologia amable. Davant la calor hi ha moltes opcions. Alçar-se prompte, buscar recorreguts amb ombra, no usar motxilles, no usar roba cenyida. Si plou, sempre pots equipar-te amb un bon impermeable. El vent pot ser complex en trajectes llargs. Busca recorreguts protegits. Si no et decideixes, ixos dies pots usar el transport públic o una bici elèctrica. Jo aniria en bici al treball, però no vull que me la furten. Tria sempre llocs il·luminats i transitats per aparcar-la, mai en els arbres, i lliga-la almenys amb un cadenat de seguretat elevat. Saps que hi ha empreses que disposen d'aparcaments segurs per a les bicis dels seus treballadors i treballadores? Sol·licita el teu. Jo aniria en bici al treball, però crec que no estic en forma. La bicicleta no requereix d'especials condicions de manera física per al seu ús. És més, anant amb bici 10 minuts al dia, guanyes en salut, mous el teu cor i arribes amb més capacitat d'atenció al treball. De totes maneres, per a llargues distàncies, pots optar per la bici elèctrica o combinar el seu ús amb el transport públic. Jo aniria en bici al treball, però no tinc bici. La ciutat de València és pionera en el sistema públic de bicicletes, que porta funcionant fa ja 10 anys. De totes maneres, si prefereixes la teua pròpia bici, consulta possibles ajudes a la compra. També hi ha empreses que donen incentius a la plantilla, que es poden negociar. Si fas càlculs, veuràs que tindre la teua pròpia bici és molt rendible. Jo aniria en bici al treball, però no em permet la conciliació familiar. Portar a xiquetes i xiquets a l'escola amb bici és una opció que els ajuda a guanyar autonomia, adquirir hàbits saludables i desenvolupar habilitats. Hi ha gran quantitat de complements que et permeten pujar-los a la bici amb seguretat. El mateix que si la utilitzes per anar a fer la compra. Jo aniria en bici al treball, però l'empresa no em dona facilitats. Les empreses han d'apostar per promoure la mobilitat sostenible als centres de treball. Moltes ja tenen un pla de transport que els permet reduir tant les emissions a l'atmosfera com els accidents de trànsit laborals. A més, es poden negociar ajudes i altres incentius per a l'ús de la bici com mesures de flexibilitat horària, pàrquing segur per a bicis, taquilles, dutxes... Informa't, proposa-les en la teua empresa i si no n'hi ha, participa en la seva posada en marxa. Cap però em para. Jo al treball en bici.